Hola, súpers! Soc en Chopper, el metge dels pirates del barret de palla, i somio en curar qualsevol malaltia. Jo crec que és el més adorable de tots els personatges de la sèrie, és encantador. En un moment donat va menjar una fruita que el va convertir, va fer possible que fos com un humà, d'acord? El seu aspecte és de ren, però ell pot parlar i pot comunicar-se amb la resta. No és això. Sin, t'agradaria que et donés alguna cosa ara? Què soleu fer cada dia a aquesta hora? Digues, què feu després? Doblar el Chopper té un punt d'exigència important per mi. Jo tinc una veu més aquest greu i aleshores he d'anar a buscar els aguts. I això, com que canto en una coral, aleshores aprofito tècniques que aprenc allà, doncs això, per fer-la pujar una miqueta més amunt. Per una banda és vocalització, o sigui, per exemple, és el pa, pepi, popú, mame, mi, momó, coses així, per anar despertant tot el que és la part d'articulació de la boca. I després, doncs, això, anar fent com escales, és el típic, no? El ni, mi, anar fent això i aleshores aconsegueixes anar despertant la veu i anar-la pujant una miqueta més amunt. Tu, et deies barba marró? En saps alguna cosa d'això? Aquests nens no estan pas malalts, oi que no? El fa enfadar molt que li diguin que és un os rentador, perquè ell sempre diu que és un ren. Aleshores, a veure què passa, Ai, no em digueu, no m'afalagueu, no em digueu aquestes coses. Tu, no em diguis que sóc un os rentador, jo sóc un ren! Doncs això una miqueta és el que passa constantment amb en Chopper. Per mi els moments més dolços, els més bonics d'en Chopper és sobretot quan està amb tota la tripulació. Una miqueta com el nen, no? Sempre té por, sempre és com això, espantadís. Jo també et vull ajudar, Rufi! I per això em convertiré en un monstre de veritat! Però, per altra banda, també té una part molt valenta. Quan convé, es transforma en un monstre enorme per defensar els seus companys o el que creu que necessita que sigui defensat. Ara sabreu qui sóc jo! Ultrapíndola! Ultrabanyes! Ultrabraços! Jo crec que One Piece, si connecta amb tanta gent, és pels valors que té, no? Pels valors que transmet. Sobretot és l'amistat, la companyonia, aquesta integritat, aquesta lleialtat entre els uns i els altres. I això, jo crec que, a més, sobretot en el moment en què estem, no? Ens reconforta una miqueta saber que hi pot haver això, no? I que busquem això, tenir bons amics, gent amb qui confiar, gent que defensi una sèrie de valors. I això és una miqueta, jo crec que és One Piece. Prepareu-vos al Super 3 per veure com en soc de fort quan em transformo en un monstre! Ultra